Amb motiu del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones, que es commemora cada 25 de novembre, l'Ajuntament d'Igualada ha promogut una campanya de sensibilització i prevenció. Sota els lemes «No en deixem passar ni una, ni un pas enrere i tolerància zero», l'Ajuntament vol fer visibles una sèrie de missatges que persegueixen l'objectiu d'obrir els ulls a la societat davant les violències masclistes i patriarcals. Les frases que es difonen pretenen evidenciar que les violències masclistes existeixen perquè hi ha agressors, i que les legitima qui les veu i no fa res per evitar-les o per combatre-les. La campanya té l'objectiu que es deixi de responsabilitzar les víctimes de les violències masclistes i posa el focus a responsabilitzar-ne els seus agressors. Els missatges també pretenen incorporar diferents formes d'aquesta violència i ajudar a identificar-les a qui les està patint. La campanya té per objectiu que es deixi de responsabilitzar les víctimes de violència masclista i posa el focus a responsabilitzar-ne els agressors. Els missatges també incorporen diferents formes d'aquestes violències i pretenen ajudar a identificar-les a qui les està patint.